Bon vespre a tothom. Començarem l'acte. Això de l'energia és tractat des de moltes perspectives, no? Des de la perspectiva ecològica, esclar, l'angle no és el mateix quan ho tractes des d'una perspectiva ecològica o des d'una perspectiva tecnològica. No és el mateix estar discutint si una energia contamina més o contamina menys, o estar discutint si, per exemple, cal comprimir una determinada font d'energia o cal una determinada infraestructura logística. Des del punt de vista econòmic també es pot estudiar. El que passa és que es pot estudiar així una mica allò que en diríem amb llums curtes, i fixar-se només en aspectes una mica superficials, per molt dolorosos que resultin. Per exemple, és el que ens passa a molts quan vivim ara en aquest moment les puges de les factures de la llum o del gas i sentim a dir en els mitjans de comunicació que si la guerra d'Ucraïna, que si el Putin, que si tal, que si qual. Ens movem d'alguna manera en la superfície, fins i tot quan estem discutint si una determinada energia és viable econòmicament o no, continuem movent-nos dintre de la superfície i no entenem el conjunt dels fenòmens. Avui tenim aquí una convidada, diguem-ne, que l'hem portada perquè ens encengui les llums llargues, diguem-ne, cap endavant i cap enrere, i si convé, cap al fons de la qüestió. Els seus principals temes de recerca són les energies petrolieres, que en diuen, el gas també inclòs aquí, les qüestions energètiques en general, però des d'una triple perspectiva. S'ho mira des de la perspectiva de l'economia política, des de la perspectiva de la geoenergètica i també des d'una perspectiva del conjunt del sistema històrico-sistèmica. Això de la història és important per comprendre determinats fenòmens i em sembla que en farà una miqueta avui, no? Es tracta de l'Aurèlia Mañé Estrada i la seva xerrada tindrà el títol que teniu aquí al davant, Crisi i guerra, una nova geopolítica de l'energia. Ara faré 5 cèntims, no us ho explicaré tot, però sí que destacaré algunes de les coses del seu currículum que teniu en el full de mà que us han lliurat a l'entrada i si no ho podeu recollir quan sortiu. És professora de la Facultat d'Economia i Empresa de la Universitat de Barcelona i ha estat també professora associada de la Universitat de Denver i investigadora honorària de la Universitat d'East Anglia, al Regne Unit. Per donar, diguem-ne, un altre perfil, un perfil d'economista diferent, no tan convencional, us diré que és membre del Seminari d'Economia Crítica Taifa. És doctora en Ciències Econòmiques i Empresarials i màster en Relacions Internacionals. I el seu treball s'ha centrat molt especialment en les àrees geogràfiques d'Algèria, Orient Mitjà i Àsia Central. És una experta en totes aquestes qüestions i en la seva qualitat d'experta participa d'institucions diverses que no enumeraré, però potser la més coneguda, diguem-ne, aquí a l'estat espanyol és l'Instituto de Estudios Internacionales Elcano. Ha publicat articles científics, que no enumeraré tampoc, en diverses revistes especialitzades i també en la premsa ordinària, i és autora del llibre El gran negocio de la energía, RBA, i coautora d'un altre llibre titulat Argelia en transición hacia una segunda república, de l'editorial Icària. A causa d'aquesta seva especialització en els darrers temps i com a conseqüència de la guerra d'Ucraïna, com diem a vegades aquí a la comarca, va força de boli i ha estat reclamada, com hem fet nosaltres, perquè parli de geopolítica del gas, de l'energia, del paper que juga Algèria, etc. Per aquest motiu estem molt agraïts que hagi acceptat de venir i, per tant, us deixo amb ella. Doncs moltes
Moltes gràcies, Santi, i l'agraïda sóc jo perquè em convideu al Fòrum de Debats per venir a Vic, que hi vinc molt poc sovint, i he tingut l'ocasió de retrobar-me amb alguns amics que feia molt de temps que no veia, per tant ja només per això ja estic contenta i feliç. I si poso les llums sempre les posaré amb energia renovable, això sí, llargues o no llargues, però renovables. Avui, i gràcies, Santi, perquè també has estat trucant-me, preocupant-te i no he estat tan fàcil sí de convidar, però no d'anar complint els terminis, i moltes gràcies. En qualsevol cas, doncs sí, el que plantejaré aquí és, he preparat una xerrada que veurem, ja aniré explicant, podem donar-li, si veiem que ens agrada més un altre camí, també podem seguir un altre camí. Per exemple, avui ara has parlat de la factura del llum, després a les preguntes, si voleu, no he preparat coses específicament d'això, però sí que podem parlar-ne per la relació que té el que ara explicaré amb la factura de casa, perquè la llum llarga ve a la llum petita, i al final, quan encenem la llum, darrere hi ha tota aquesta geopolítica que avui explicaré. Porto uns quants gràfics, però no ens hem d'espantar, simplement a mi em faciliten l'explicació i així ho faré, i efectivament li donaré una perspectiva històrica. Vaig estar pensant com enfocar això i vaig decidir que començaria per un moment que, aquí està l'esquema, després hi tornarem una mica per fer un recapitulatiu, però una mica un moment que probablement, mirant les cares de tothom que hi ha a la sala, bàsicament crec que tothom recordarà, que és el moment dels anys 70, el que s'ha anomenat les crisis del petroli. Porto aquest gràfic, bàsicament parlarem de preus, però ja ho anirem veient. Porto aquest gràfic perquè, de fet, ara això, si recorden bé, i suposo que sí que ho recordaran, un dels grans moments que s'ha parlat més en el petroli, en la història del petroli, és aquest moment entre l'any 72 i el 73, que és quan hi va haver aquest gran augment dels preus del petroli. Ara, si ho mirem, fa una mica de riure perquè estava a $4 i va passar a 12, que tampoc és tant, però en el seu moment va ser un gran augment. I després, a l'any 79, hi va haver un altre augment dels preus del petroli. Això és el que tots coneixem, tots ja es coneix normalment com el xoc del petroli, la crisi del petroli dels anys 70, etc. Si en comptes d'estar aquí estés en una classe, però ara no ho faré, preguntaria una mica a què s'atribueix i quines són les conseqüències d'aquesta crisi del petroli. Ara el que explicaré és que, al llarg de la xerrada, és que el que està passant amb el gas s'assembla una mica, o podria semblar-se una mica, al que va passar llavors als anys 70. També, en aquell moment, hi va haver la guerra, el que se suposa que va propiciar això, el que sempre s'ha dit que va propiciar això, també va ser una guerra, la guerra del Yom Kippur, en aquest cas va ser la guerra àrab-israeliana, i se suposa que aquest preu va augmentar perquè els països de l'OPEP, en concret els països àrabs de l'OPEP, és a dir, l'Organització de Països Exportadors de Petroli, en concret Aràbia Saudita, va decretar un embargament de les seves exportacions de petroli cap a aquells països, que eren països occidentals, que recolzaven a Israel en el cas de la guerra entre àrab-israelí. Bé, això és el que sempre s'ha explicat. I el que jo explicaré no és això, perquè això ja es diu moltes vegades, però quines van ser les conseqüències, i una mica en aquesta perspectiva que deia el Santi, històric, del sistema, de com funciona, quines van ser les conseqüències d'aquest augment de preus. Aquest augment de preus, és un augment de preus, podia ser d'una manera o d'una altra, i bàsicament va tenir diverses conseqüències que ara explicaré. Per això he d'explicar unes coses que no estan en aquesta transparència. La primera cosa que he d'explicar és que abans d'aquest moment, que eren els anys 70, el petroli, el mercat del petroli, el que anomenem el mercat del petroli, aquest petroli que es ven i es compra arreu, hi havia un petroli que es venia i es comprava arreu internacionalment, és a dir, petroli, per exemple, de l'Orient Mitjà que venia cap a Europa, es comprava aquest petroli i això era el mercat internacional. Però en aquest mercat internacional no hi era als Estats Units. Els Estats Units no comprava petroli fora dels Estats Units i no venia petroli fora dels Estats Units. Per tant, en el mateix moment que es produïa aquest augment de preus de petroli, va passar la següent cosa, que és que els Estats Units va començar a comprar petroli a l'estranger, cosa que no havia fet mai. De fet, històricament,
quan es descobreix el petroli a Orient Mig, que més o menys és entorn a la Primera Guerra Mundial, aquest petroli només va cap a Europa, va cap a Àsia, però Estats Units decideix, els petrolers dels Estats Units, dic que Estats Units és un genèric, enteneu-me, sempre tendim a generalitzar i tampoc s'hauria de fer, però aquesta gent no entren en aquest petroli i per tant no el venen. Llavors, què intento dir amb això? Intento dir que a més de que pugessin els preus per les raons que fossin, es va produir aquest canvi. Aquest canvi què volia dir? Volia dir que als Estats Units s'integrava també en aquest sistema de compra-venda internacional del petroli, que és el que anomenem el mercat internacional. I això per què és important? Perquè és important, primer, perquè van començar a comprar fora, i segon, perquè el que va passar amb aquest augment del petroli és això que poso aquí, que es veu que aquest preu, que és el Brent, el preu Brent, aquest preu que sempre parlem del preu del petroli, quan es diu puja el preu del petroli, baixa el preu del petroli, normalment ho mesurem amb aquest preu, que és el preu internacional, que és el preu Brent. Això vol dir que hi ha un preu del petroli, un únic preu del petroli internacional. El Brent, aquí hi ha un mapa del Regne Unit, i el Brent és perquè el Brent és una localitat, no és un gendre, és una localitat que està al Mar del Nord, que hi ha uns jaciments de petroli, i per tant això el que ens està dient és que es paga aquest preu internacional com, diríem, en el seu moment, el preu del petroli del Mar del Nord. Per tant, aquí hi ha diverses coses. Primera cosa, pugen els preus. Segona cosa, als Estats Units s'integra en aquest mercat internacional de petroli. Tercera cosa, al pujar aquests preus, una de les conseqüències és que es crea un únic preu pel petroli internacional. Quin és l'efecte d'això? L'efecte d'això és que el petroli que abans estava als Estats Units es pagava un preu i el petroli que compraven a Europa que es pagava un altre preu perquè directament negociaven amb Orient Mig o negociaven amb el Nord d'Àfrica, o el petroli que comprava a Japó que negociava directament amb Orient Mig, es passa a pagar el mateix preu que el preu del petroli que es pagava als Estats Units, que és aquest que posa aquí WTI, vol dir West Texas Intermediate, que és el petroli que surt als Estats Units, i es genera el mateix preu que al Mar del Nord. De fet, no vull avorrir, però econòmicament, si tens un mercat, només pots tenir un preu. Seria aquesta la història. Però, bàsicament, l'important aquí és que tot això que va passar als anys 70 fos perquè Aràbia Saudita ho va fer o fos per altres raons, el que va conduir és a que als Estats Units comencés a importar petroli de l'estranger, que fins aquell moment no ho feia, que els preus que es pagava el petroli als Estats Units coincidissin amb els preus que es pagaven en el mercat internacional i que això acabés convergint en un únic preu. Fixeu-vos que això és una paradoxa, perquè és curiós, perquè sempre parlem del petroli d'Aràbia Saudita, del petroli d'Iraq, del petroli d'Algèria, però ningú compra petroli a preu d'Aràbia Saudita. Quan paguem un barril de petroli estem pagant el preu del barril com es negocia al mercat al Mar del Nord. Llavors, això, que sembla que estigui parlant té conseqüències pràctiques molt importants. És una entelèquia, però no és una entelèquia. Què és això que poso aquí al costat? Dius, quins són els efectes del xoc del petroli? Primer, es veu que això que veiem aquí, vosaltres ho veieu, vostès ho veuen aquí, vol dir que passem a tenir aquest preu internacional que és el mateix que als Estats Units, que és el que ens ensenya aquest gràfic. Aquest gràfic es veu en dues línies paral·leles, un és com va el preu del petroli als Estats Units i l'altre és com va el preu del petroli internacional. I a partir d'aquest moment s'unifiquen. Si tinguéssim un gràfic, que no he portat però que podria haver portat, que es veia abans, es veuria que Europa paga un preu més baix, els Estats Units paga un preu més alt, Japó paga un altre preu. Per què? Perquè són diferents mercats amb diferents preus. D'acord? Llavors, clar, això dit planerament és això que poso aquí. A partir d'aquest moment, què implica? Que tothom paga el petroli al mateix preu. Abans Europa el pagava un preu, el Japó el pagava l'altre, els Estats Units el pagava l'altre,
Parlo d'aquests tres perquè bàsicament són els que han estat després els països de l'OCDE, que són els països consumidors. També hi ha altres països que compren petroli però no tenien el mateix pes específic. I això què vol dir? Que tothom paga el petroli al mateix preu. Això és bo o és dolent? Bueno, no és bo ni és dolent, però sí que genera avantatges a algunes economies i a d'altres no tantes. Per què? Perquè si abans, per exemple, països europeus podien negociar directament amb Orient Mig un preu, potser era un preu més barat que el que estaven pagant als Estats Units. Si pensem que aquest petroli acaben sent amb el que nodrim els nostres aparells productius, els cotxes, el transport, per tant és un cost, vol dir que tenim uns costos més baixos i en termes econòmics diríem que podem ser més competitius. Per què? Perquè tenim uns costos de producció que són més baixos que el nostre veí. Clar, en el moment que tenim un preu únic, això vol dir que tothom paga el mateix preu. Però clar, no tothom és igual. Per exemple, aquí no tenim petroli, som petitons, no tenim cap gran empresa petroliera, per tant no tenim capacitat. Als Estats Units paga el mateix preu que aquí, però té petroli propi, té capacitat d'incidir sobre el mercat i, per tant, no es podrà beneficiar de tenir un preu del petroli més baix, però sí que pateix menys quan el preu del petroli és alt. Per exemple, Japó compra tot el petroli a Orient Mig. Puja el preu del petroli, li fa molt de mal. Als Estats Units puja el preu del petroli, com que té reserves, com que també té producció pròpia, com que tal, no li fa tant de mal. I per tant, aquesta unificació del mercat té aquest primer sentit. Això sempre ha estat així. I això què vol dir? Vol dir que d'alguna manera el preu del petroli, com abans havia estat el preu del carbó pel Regne Unit, encara que és diferent, doncs serveix el que diríem que és l'economia hegemònica, perquè ens entenguem. Per altra banda, una altra cosa molt important, aquí us poso, tothom paga el mateix preu. I vol dir també que tot el petroli es paga al mateix preu. Que tot el petroli es paga al mateix preu, què vol dir? Si tenim un preu que és el Brent, vol dir que paguem igual el petroli d'Aràbia Saudita que el de Canadà. Però què passa? No costa igual treure el petroli d'Aràbia Saudita que treure el petroli de Canadà. Llavors, aquí què passa? Que estem pagant uns diners i llavors això vol dir que estem generant, en economia diríem una renda, però és igual perquè ens entenguem, una capacitat financera que són excedents financers. Estem creant més diners, diríem, perquè ens entenguem, del que necessitem. Com ho fem? Jugant amb la diferència. Això s'entén en qualsevol cas, és a dir, si aquest got a mi em costa fer-lo 10 i al Santi li costa 100 i diem és un mercat únic, ho paguem tot a 120, ell tindrà uns beneficis de 20 i cobrirà els costos de 100 i jo tindré uns beneficis de 100 i cobriré els costos de 20. Per tant, vol dir que hi ha uns diners que són extras. Llavors, quan es produeix això, als anys 70, el que s'està produint és això. Tots aquests diners que són des de les samarretes del Barça, de Qatar, és aquest excedent que tenim, Qatar és el gas, però és igual, és aquest excedent que tenim del petroli. Això que a molts dels que esteu aquí, suposo que són tot això dels petrodòlars, tots aquests diners extras, que ara en parlarem una mica, tot això surt d'haver fixat aquest preu únic en un mercat perquè el que estàs fent és que estàs pagant el mateix preu per tot, però no tot costa, diríem, no és igual, el cost de produir una cosa no és el mateix que l'altra i per tant vol dir que estem pagant el mateix preu. I això, que és una mica curiós, és el que passa als anys 70 amb el petroli. Als anys 70 amb el petroli... Als anys 70 amb el petroli el que passa, quan pugen els preus i s'unifiquen els preus, la conseqüència és aquesta, que tothom ha de pagar el preu del petroli el mateix i que a tothom se li paga el mateix. I per tant, més o menys, aquest és l'efecte final.
Una altra cosa que és important tenir en compte és que, a més, aquest petroli tot es passa a pagar amb dòlars, que el dòlar és la moneda de l'economia nord-americana dels Estats Units. Per tant, abans podíem pagar el petroli amb lliures esterlines o amb francs i ara, a partir del 70, es paga amb el petroli, amb dòlars. Fixeu-vos que després ja anirem, ara us estic explicant perquè entenguem després què passa amb el gas, però un dels debats que hi ha avui en dia és si el gas, si ara a Rússia vendrà gas a Xina i no es pagarà amb dòlars. Aquest és un debat molt important. I ara veurem per què. Perquè si es paga amb dòlars vol dir que aquests dòlars es poden reinvertir en accions, en bons del tresor, etc. en dòlars, bàsicament, en l'economia nord-americana. Llavors, el que us volia explicar primer és aquesta idea de què passa als anys 70. Als anys 70 hi ha aquest xoc del petroli del que n'hem sentit parlar molt, però l'efecte final acaba sent aquest. Això té en el seu moment, he posat 5 conseqüències. La primera és que, efectivament, aquí parlem de geopolítica, vol dir que llavors s'ha de crear unes relacions, les geopolítiques, les relacions entre els estats, doncs s'han de crear unes relacions que permetin gestionar aquest preu i aquests fluxos de petroli, perquè si veiem que aquest preu té interès, per què? Perquè és el cost que tenim en el món i després perquè permet generar capacitats excedentàries de finançament, doncs hi ha d'haver algun mecanisme de gestió d'aquest preu. Que això no vol dir que administrativament no es faci, però això és la funció que fa l'Organització de Països Exportadors de Petroli, quan parlem de l'OPEP, això que sempre parlem de que puja, baixa, al final què està fent l'OPEP? L'OPEP realment el que fa és que en funció de tot el petroli que hi ha al mercat, diu n'hi ha massa, baixo la producció. En falta, augmento la producció. I l'altra, que és l'Agència Internacional de l'Energia, que és l'agència dels anomenats països consumidors, és a dir, els països de l'OCDE, és a dir, Estats Units, Europa, Japó, Canadà, Austràlia, etc. I això és un mecanisme de gestió. Per altra banda, i això és molt important, per això he insistit molt en aquesta idea, potser algú us n'ha parlat, algú ha parlat del Minotaure global, això heu parlat algun cop de l'economia nord-americana, com necessita anar devorant dòlars, això no. La segona qüestió és, sabeu que als Estats Units, no sé si ho sabeu, els Estats Units evidentment segueix sent encara la primera economia del món, però als Estats Units té un problema, que és que sistemàticament, ja fa molt de temps, té un dèficit exterior i un dèficit fiscal. Què vol dir això? Que necessita que se'l financiï. Penseu que als anys 70, per exemple, què estava passant als Estats Units? Hi havia la guerra al Vietnam. I aquesta guerra s'havia de finançar. D'acord? Llavors, com es podia finançar? Es podia finançar amb impostos, cosa que ja no s'havia arribat. A més, ja sabeu que als Estats Units no són gaire populars els impostos. Es podia finançar creant diners, i una part es va finançar així, i l'altra manera de finançar-ho era emetent deute públic, bons del tresor, i que algú els comprés. Qui podia comprar aquests bons del tresor? Molt fàcil. Es passa a pagar el petroli, es paga amb dòlars. Puja el preu del petroli. Es paga aquests dòlars a països com Aràbia Saudita, Orient Mig, etc. Són tants diners que sobren diners. Què es fa amb aquests diners? S'inverteixen en bons dels tresors als Estats Units. I, per tant, això implica que es va finançant l'economia nord-americana. Això hi ha un autor que és el Varoufakis, que us pot sonar perquè era el ministre d'Economia grec en el moment del 2008, que té un llibre que es diu El Minotaure global, i el Minotaure és aquesta figura mítica que sabeu, que és un devorador de donzelles, de joves donzelles, doncs aquí no, és als Estats Units, que és un devorador de divises, de dòlars que li venen a l'Estat Units. I, de fet, ja fa molts anys, un dels governadors de la Reserva Federal, que és el Banc Central dels Estats Units, va dir el menor dels problemes que té l'economia nord-americana és el seu dèficit extern, és a dir, quan endeutats estem. Per què?
perquè sempre hi ha hagut fins ara un excedent de liquidesa que es vol invertir en actius a dins dels Estats Units. I, per tant, així funciona aquest sistema. I per això he insistit molt en la importància d'aquest preu únic i que aquest preu es pagués en divises. Per què? Perquè té funcions que van molt més enllà de quan paguem el petroli. Perquè amb això estem generant una capacitat de finançament que és la que després, clar, l'economia nord-americana és la més important en aquest sentit, però, per exemple, en aquest país, sigui el país petit o el país gran, ara no hi entrarem, però en els dos, en aquest cas, en aquest país, vist que estem endeutats fins a les orelles, d'on ens ve aquests diners? Molts d'aquests diners ens ve dels diners del petroli, que són aquests diners que es poden obtenir perquè tenim aquest preu internacional que permet que estem pagant a preus de gas, de petroli no convencional dels Estats Units o tot aquest gas que s'extrau en fracking, en petroli, que és més car d'extraure, etc., com si fos d'Aràbia Saudita. Llavors això funciona i és molt útil, i insisteixo molt perquè el que jo us estic aquí intentant dir és que el fet d'haver creat aquest preu únic permet mantenir les economies, diríem, hegemòniques i permet mantenir el sistema, perquè si no tinguéssim aquestes entrades constants de diners, doncs ja no ens podríem endeutar, i si no ens podríem endeutar doncs haguéssim passat algunes coses que no han passat. I per tant això és molt important. Això és el que s'anomena, que és el tercer punt, aquesta idea de la financiarització de l'economia. Heu sentit parlar moltes vegades de la financiarització de l'economia, i la financiarització de l'economia vol dir que de fet hi ha més capacitat financera que el que és els productes reals. Per què n'hi ha tanta més? Perquè al final un barril de petroli és un. I quan ja tens les inversions fetes, és igual. Pots pagar 10 o pots pagar 200. Si pagues 200, estàs generant un excés de capacitat financera, que és això que normalment anomenem els petrodòlars, que és el que permet finançar totes aquestes economies. I això és la financiarització. I això, a més, es passa, això es recicla a través de la City de Londres, etc. I per altra banda, en el seu moment, aquest xoc del petroli el que va permetre és que, com que hi havia aquests excessos de liquidesa, jo no sé si se'n recorden, però als anys 80 es parlava moltíssim de la crisi del deute a Amèrica Llatina. A algú li sona la crisi del deute a Amèrica Llatina? Qui va posar els diners perquè es poguessin endeutar els països d'Amèrica Llatina? D'on van sortir? D'aquest excés de preu del petroli. Hi havia un excés de liquidesa perquè havien pujat els preus, aquests diners i en algun lloc s'havien de col·locar. I això on es va col·locar? Doncs a través dels bancs nord-americans, els van deixar a Amèrica Llatina perquè llavors hi havia molts diners a un preu molt barat, fent que van pujar molt els preus del petroli, van pujar els tipus d'interès i aquí es va tenir un problema molt gran. Com contemporàniament va passar amb tota aquesta crisi de les hipoteques, no haguéssim tingut tants diners per deixar si els preus del petroli no haguessin estat tan alts i no haguéssim hagut de reciclar-los d'alguna manera. Per tant, el que estic intentant explicar amb tot això és que aquest fet dels anys 70, que és un fet qualsevol, però el fet que es fixés així el preu i que s'unifiqués el mercat té conseqüències que van molt més enllà d'això que tu deies, les llums llargues, les llums petites, van molt més enllà, ara no sé què ha passat aquí, que van molt més enllà del que seria simplement que puja o baixa el preu del petroli, perquè tot això és el que manté, diríem, l'economia mundial com la tenim avui en dia. I molts de tot això és els diners que surten d'aquí. I això passa perquè hi ha aquesta estructura de mercat única amb un preu únic. Si volen preguntar alguna cosa, poden preguntar-ho ara o després o el que sigui. Molt bé. Si això queda més o menys clar, espero que sí, doncs ara he fet la introducció, ara anem a veure què està passant ara. Anem entès. Molt bé. Què està passant ara? Això és un mapa, es veuen amb molts
Aquestes línies verdes que passen, aquestes verdes són gasoductes, és a dir, això és gas que ve d'Algèria, aquest és el que es va tancar, això ve cap a Espanya, d'Espanya es queda aquí, aquests és els que venen de... Ui, ara em sap greu tot aquest sistema tan fantàstic que tenim. Aquests venen de Rússia i aquests són aquests dos gasoductes famosos que se'n parla tant avui en dia, que és el Nord Stream 1, que és aquest gas el que es va... i el Nord Stream 2. El Nord Stream 2 és el que ja no es va inaugurar en el moment en què Rússia va invadir Ucraïna i el Nord Stream 1 és el que està pràcticament sense funcionar arrel de les sancions que s'han decretat sobre Rússia. Per tant, avui en dia, ara no parlem de petroli, ara parlem de gas, també és una energia fòssil, simplement, i això és el que ara intentaré explicar aquí, les formes de comerç d'aquesta energia fòssil són diferents de les del petroli. Perquè, a diferència del que he explicat fins ara, què passava? Aquí hi ha gas de Rússia, la companyia russa, que és Gazprom, arribava a uns acords amb les companyies alemanes, acords bilaterals, es posaven d'acord sobre el preu, sobre el volum i sobre els anys que havia de durar aquest contracte i, aquí es pagava un gas en unes determinades condicions. Aquí, des de l'inici Catalana de Gas, el que sigui, de fet fan les inversions com aquí, amb Algèria, tenien acords o tenen acords amb Algèria que també fixen les condicions, fixen el preu i fixen la durada i aquí arribava el gas. El mateix Algèria, per exemple, això que se n'ha parlat tant d'aquestes relacions amb Itàlia, també hi ha un gasoducte que va cap a Itàlia, i aquí la companyia algeriana, que és Sonatrach, amb la companyia italiana, que és Eni, també tenen uns acords, quant de gas, a quin preu i per quant de temps. Fixin-se que això és molt diferent del que estava jo explicant fins ara amb el petroli. Perquè el petroli, hi ha un preu, un mercat, tothom paga el mateix. Aquí estem dient, no, aquí hi havia uns acords entre aquests, uns acords entre aquests, uns altres acords entre aquests. Quin és l'efecte de la guerra? L'efecte de la guerra ha estat, no és l'efecte en si mateix de la guerra, però les conseqüències que té, la primera va ser, això no s'obre i això s'anirà tancant. I aquests, que eren els que venien també de Rússia a través, d'Europa de l'Est i Europa Central, doncs cada cop aniran tenint menys gas. I per tant, quin repte es planteja? El plantejament és, ens quedarem sense gas? No, el que hem de fer és substituir aquest gas. I com substituirem aquest gas? Doncs aquest gas el substituirem amb això que és el blau, aquestes coses blaves, que són centrals on arriba això que ara s'ha posat tan de moda, que és el gas natural liquat. Quina és la diferència entre el gas natural i el gas natural liquat? De fet, no hi ha diferència. El que hi ha diferència és en la forma de transport i de comercialització. El gas natural, que va per tubo, és gas aquí i arriba gas aquí, i el gas natural liquat és gas aquí, aquí es fa un procés i es converteix en líquid, el fer líquid es posa en un vaixell, que són aquests metaners, no sé si n'han vist algun cop al port de Barcelona, que són així amb unes cúpules com vermelles, es posa en un vaixell i a l'arribar al vaixell, doncs, per exemple, arriba a Barcelona i aquí hi ha unes plantes que es diuen de regasificació. Què són aquestes plantes de regasificació? Són plantes que agafen aquest gas, que era gas, que s'ha convertit en líquid, que s'ha transportat en vaixell i el tornem a convertir en gas. En alguns casos, i això ens donaria per un altre, si volen al final en podem parlar una mica, en alguns casos aquest gas que es converteix en gas ho es fa amb una cosa que s'anomenen les centrals de cicle combinat, que vol dir que a l'hora que això es transforma en gas, mou una turbina i genera electricitat.
I per això, no només, el preu del gas acaba afectant la nostra factura elèctrica. Ara ho deixo aquí, en tot cas ja hi tornarem al final. Llavors, en el tema de la guerra, què es planteja? Es planteja que no passa res, que això es tanca i ja està, ja arribarà gas natural liquat d'un altre lloc. Arribarà gas natural liquat i l'únic que farem és que al fer això, en comptes d'aquest transport directe i aquests contractes directes, doncs aquí, per exemple, la península ibèrica és una potència europea i us diria quasi mundial en capacitat de regasificació i per tant, doncs res, arribaran vaixells, ho transformarem en gas i aquí ja no hi haurà més problemes. D'aquí tota aquesta discussió que hi ha des de fa dècades, que no és d'ara, entre si es fa un gasoducte des de Barcelona cap a França, perquè vist que aquí podria arribar molt gas, doncs que puguem fer passar aquest gas cap al centre d'Europa. Però l'important és que al final estem parlant de gas i de gas. Per tant, sembla com si tot fos igual, però no tot és igual. I no tot és igual especialment en dos sentits. Un, en el que acabo d'explicar ara pel petroli, que ara ho explicarem. I l'altre, també veurem, els costos ambientals, ho comentarem, d'una cosa o l'altra, tampoc són iguals. Però en principi aquí la idea és s'ha de substituir tot aquest gas que arribava des d'aquí i no passa res, perquè el portarem d'altres llocs amb gas natural liquat. Vull dir una cosa que és simbòlica, però és una de les meves. Tots tenim les nostres manies, jo tinc les meves també, en tinc bastantes. He de dir que aquest gasoducte que arriba per aquí s'anomena Amistat. I per tant, diguem que també aquí hi havia una intenció, sobretot a l'època de la Unió Soviètica, diguem, de mantenir relacions entre Europa, diríem, no soviètica i Europa soviètica. Però, bueno, aquí ho deixarem. Llavors, la qüestió ara... Ai, em sap greu, Bueno, no és culpa meva, però... No, és aquí. Però no, si no sóc jo, què ho faig? Això em va sol. La qüestió és que aquest és una mica, aquest mapa no, és simplement perquè tinguin la idea que hi ha totes aquestes vies de gas i que hi ha aquestes dues maneres. Sí que en aquest mapa el que també es veu és que bàsicament aquest gas que arribava per tub a Europa no, si no sóc jo mira, no hi toco, això és que es deu... Si no es toca, doncs jo vaig fent, però bueno, clar, és que si no, no ho puc explicar-ho. Si no, sí que passaré ràpid i no... Doncs que aquest gas que ja vaig fent així, que arribava, tenia bàsicament 3 punts. El gas a Europa arribava des de 3 punts, de Rússia, d'Algèria i de Noruega, que és Europa, però hi ha grans jaciments de gas a Noruega. Llavors, això és el que se suposa que està passant en aquest moment. En aquest moment se suposa que arran de les... Bueno, si no seguirem sense, no passa res. Arran de la guerra, el que es planteja és no passar res, podem substituir tot aquest gas pel gas dels Estats Units que arribarà via mater. I d'aquí tot aquest debat que hi ha últimament sobre les centrals de regasificació, si ara fem el MidCat des del gasoducte aquest que hauria de connectar Barcelona amb França, si tot sigui dit de pas, la quantitat de... Vols que faci una tecla, no millor? La quantitat... La quantitat de petroli que arriba... Ai, de gas, perdoneu, que arribava des de Rússia, o sigui, ni Algèria ni Noruega té capacitat, ens hi posem com ens hi posem, per substituir aquest gas. Però sí que és cert que hi ha aquestes dues vies. Llavors, això podria ser simplement, mira, es feia el gas i ara passarem a tenir gas d'una altra manera.
El gas era important perquè d'alguna manera aquest gas que venia per gasoducte, bàsicament, d'una forma tàcita, Europa, sobretot Alemanya, havien apostat pel gas perquè explícitament o no explícitament hi havia un acord, un cert consens, en què això podia ser una tecnologia de transició. És a dir, el gas contamina menys que el petroli, contamina menys que el carbó en termes de CO2, i per tant hi havia la proximitat de Rússia i per tant es podia anar utilitzant gas mentre s'anaven fent altres coses. Hi havia una mica aquest acord. També, a més, he de dir, per això he insistit molt, que aquest gas, tant que venia de Rússia com que venia d'Algèria, no era excessivament car. No es pagava el mateix preu, però no és excessivament car. Però fixeu-vos que aquí hi ha una cosa important, que és que aquest gas que es porta per tub, o bé estàs molt a prop, o sigui, hi ha pocs gasoductes que realment travessin molts països, com hi ha molt pocs oleoductes que travessin molts països, perquè a més quan passa a vegades hi ha problemes. Comencem pel que és més, que no és gaire lluny, que és el que es va tancar, el que s'anomenava Duran Farell, en homenatge a Catalana de Gas, que és el primer que va fer els contractes amb Algèria, que és aquest gasoducte que passa des d'Algèria i passava pel Marroc, que és aquest que es va tancar, em sembla que va ser a l'abril de 2022. Això es va tancar, però diríem que aquest gas no era excessivament car. Portar-lo amb gas natural liquat és més car, és bastant més car. Però, d'alguna manera, el que jo estava dient és que, sobretot Alemanya, jo crec que havia fet una aposta pel gas perquè estava en un procés de transició energètica i la seva indústria li convenia. Ahir, si tenen l'oportunitat, hi ha aquesta cadena, no és de pagament, sí que has de baixar-te l'app, però no és de pagament, que és Arte, que és aquesta cadena franco-alemana pública, que tenen molts documentals, i ahir justament m'estava mirant un documental sobre Gazprom, això, que si tenen interès el poden mirar. Llavors, això és el que passa amb la guerra, però si això que deies, no sé si és el foc llum o el foc llarg, aquests dos gràfics mostren, sobretot el que vostès tenen a la seva dreta, el que veiem és que aquesta substitució de gas natural per gas natural liquat ja s'estava produint des de molt abans. No és la guerra. Si recorden, he començat dient amb la guerra del Yom Kippur va augmentar el preu del petroli, però el que estava passant, això va ser un catalitzador, no va augmentar el preu del petroli per la guerra del Yom Kippur. Probablement aquesta guerra d'Ucraïna, quan s'acabi, doncs veurem que el món del gas, que és una mica el que ara estic intentant explicar, serà molt diferent del que era. Però això és un procés que ja venia d'abans. Això no és per la guerra. Perquè què ens ensenya aquest gràfic de la dreta? El que ens ensenya, la línia blava, era el comerç a nivell mundial de gas natural liquat, és a dir, el gas que es liqua, es posa en un vaixell i es du cap a un altre lloc. I el verd és el gas natural, el gas que anava per gasoductes. Què veiem aquí? Doncs veiem que des de l'any 2000 el gas natural liquat ha augmentat, mentre que el gas natural no ha augmentat gaire i més aviat s'ha mantingut estable. Per tant, què ens està dient això? Que hi ha aquesta substitució de gas natural per gas natural liquat s'estava produint des d'inicis del 2000. I bàsicament, ara ho veurem, això va començar el 2015 i ara veurem per què també. Aquí hi ha un altre gràfic, el que ens ensenya és una altra cosa, que això sí que és l'efecte de la guerra, això sí que és des de la guerra, no és l'efecte de la guerra, però sí que és des de la guerra. Aquest gràfic comença al gener del 2021 i s'acaba, que és el juny, i què es veu? Que efectivament la línia blau clareta de dalt era el gas que venia de Rússia i la línia blava fosca de baix és el gas que ve liquat, que ve des dels Estats Units.
I què estem veient? La substitució del gas rus pel gas natural liquat que ve d'Estats Units. Per tant, aquí ara mateix, i això sí que és així, ara mateix a Europa l'efecte més important en termes de gas des de la guerra d'Ucraïna és aquesta substitució de gas rus per gas natural liquat dels Units, en un context en el que ja estava augmentant des de l'any 2000 les compres de gas natural liquat. Això és el que ens ensenya aquest gràfic. Aquí, no sé si ho veuen, no ho veuen, no? Sí? Aquí es veu el que vostès tenen a la seva dreta, el vermell, qui compra gas natural liquat. I això compara l'any 2017 amb l'any 2021. Perdó, qui compra? Qui ven? Qui ven gas natural liquat? Què veiem? Austràlia. Austràlia, efectivament, ara no en parlem perquè estem parlant d'Europa, però Austràlia s'està convertint en un dels grans exportadors de gas natural liquat. Qatar, que era el primer, aquí, per exemple, a Espanya, es comprava gas natural liquat i bàsicament Qatar, que surt a tot arreu, que està fins i tot a la sopa, Qatar s'ha fet, diguem, en la seva gran... Qatar, si ho compares amb Aràbia Saudita, és un país que no té gaire petroli, és un país que petroliàriament, encara que era de l'OPEP, no tenia gaire petroli, però té molt, molt, molt gas. I va tenir l'encert o no encert, depèn de com es vegi, que a començaments del 2000, a finals dels 90, és el que no s'ho va inventar ell, perquè la primera planta de gas natural, de liquefacció de gas, és Algèria als anys 60. Aquesta és la primera planta. Però qui va fer la comercialització a gran escala d'aquest gas va ser Qatar. I Qatar és molt important, ja ho veuen, és dels que més exporta, però en tot aquest procés no hi ha hagut canvi, més aviat hi ha hagut un descens, si hi ha una mica un descens en el que ven a fora i el que no. Quin és el que és com dirien els americans, rocket, és a dir, que se'n va com un coet cap a dalt? Doncs Estats Units. Estats Units, des de l'any 2015, comença una exportació massiva de gas natural liquat. I això passa sota la presidència del president Obama. I el president Obama, si recorden, hi va haver tot aquest fenomen que es parlava del fracking, el fracking, va ser quan tots vam començar a saber a part d'aquesta paraula, cap als anys 2000, la segona dècada del 2000, tot el dia el fracking, al final el fracking, igual que deia, el gas natural no és diferent del gas natural liquat, el gas de fracking tampoc és diferent del gas, llevat del mètode d'extracció. I això té molta importància. Té molta importància perquè el que fa el fracking és que és més profund, més lateral i més tancat. Allò que està tancat en un lloc ho allibera i després ho treu i llavors va cap a una altra cosa. Per exemple, a Qatar, en comptes de ser aquest gas, Qatar és com si estigués una gran bossa de gas que li haguéssim fet un forat i d'allà va sortint gas. El cas del fracking no és ara trec una miqueta d'aquí, ara trec una miqueta d'aquí, ara trec una miqueta d'aquí. I vaig traient, i això a més he de dir que a nivell espaial de territori és extremadament invasiu, més enllà dels efectes contaminants que pugui tenir sobre el territori. Però, com que hi va haver aquesta febre del gas, tant del petroli com del gas natural de fracking, i hi havia aquests excedents de gas, què va passar a l'any 2015? Que el president Obama, per primer cop, va permetre que s'exportés gas i petroli des dels Estats Units, cosa que tampoc havia passat mai. Si recorden els anys 70, què va passar? Que es va permetre que compréssim petroli de fora. I ara què passa? Es va permetre que venguessin petroli i gas a fora. Llavors, això què ha implicat? O sigui, el gran canvi en les vendes de gas, sobretot, ha estat als Estats Units. Però aquí hi ha una cosa interessant, que ara m'han tret aquesta coseta, però el següent
després d'això que es veu que això que puja així, el següent és Rússia. I què ens diu aquest gràfic? Aquest gràfic ens diu que Rússia també havia començat a estar en el joc del gas natural liquat. Però què va passar? Doncs va passar la guerra i ja veuen que feia així, pof, s'ha quedat així troncadet. Per què? Doncs perquè d'alguna manera ara mateix s'han parat les exportacions. Bé, no veurem, perquè Espanya no estava comprant fens fa poc, però vaja, s'havien teòricament parat. I llavors hi ha altres països que també venen, Malàisia, Nigèria, Indonèsia, Algèria, Oman, etc. I qui són els grans compradors de gas natural liquat? Xina, òbviament. Xina, per poc que faci, encara que utilitzi poc gas, com que n'utilitza molt, doncs sempre és molt, no? I després, doncs, Japó, però Japó ha baixat, Corea del Sud, Índia, o sigui, hi ha molt mercat asiàtic, que és el que cobreix, diríem, d'alguna manera Austràlia, sobretot, i després, doncs, aquí ja significativament, poques vegades, Espanya està entre els rànquings d'això, però efectivament, com que hi ha tanta capacitat de gas natural liquat, doncs compren molt de gas i, de fet, han comprat molt de gas als Estats Units. Això què ens està dient? Això que posa aquí, que és un canvi en les tendències i sobretot vol dir, que hi ha un canvi en els jugadors. Aquí estan entrant gent, estan entrant venedors, sobretot als Estats Units clarament. Rússia va intentar, veurem què passa, entrar en el mercat de gas natural liquat i Xina ha apostat clarament pel gas natural liquat i a Europa s'està apostant en aquest moment pel gas natural liquat. I això és una cosa que venia des de l'any 2000, però és novíssim. He portat aquest gràfic perquè aquí es veu que el color blau, aquest color blauet, que es veu allà al final, és als Estats Units. Fixin-se que tot això ha passat des del 2015, ha passat des del 2015. I per tant és una cosa que venia abans de la guerra. Cuidado, que no he dit ni insinuo ni insinuaré que la guerra sigui pel gas. Però això ja passava i la guerra està facilitant o afavorint que aquestes tendències que ja hi eren s'acabin, o no, però jo crec que sí, s'acabin implantant, s'acabin assentant. Llavors, aquí, bàsicament, es veu que Qatar i Austràlia a nivell mundial del món segueixen sent els grans venedors, però sí que es veu que fent passets, doncs, als Estats Units anava creixent i Rússia, que és el verd claret, també anava creixent. I això és el que ha fet el gran canvi, com ja estava dient, és als Estats Units. De fet, fixin-se que això és el que ven com a gas natural liquat als Estats Units, el color blau fosc és Europa. Doncs en aquest moment, això que vèiem en el primer gràfic de que efectivament s'està substituint aquest gas rus per gas natural liquat dels Estats Units, aquí es veu claríssimament que efectivament s'està augmentant les compres de gas. I tal com estem, perquè ens hem emocionat molt amb aquest tema, doncs com estem, aquí hi ha previsions de tots aquests quadrets, doncs molts són noves plantes de regasificació. Ara fa una setmana, al desembre, que ja fa uns mesos, al desembre es va inaugurar a Alemanya, no sé si ho van llegir a la premsa, una planta flotant de regasificació i que a més es deia que algun gas arribaria d'Espanya, després ja parlarem sobre aquest tema si interessa, perquè això no té gaire futur, però i de fet està arribant també gas provenient dels Estats Units amb vaixell i per tant s'està regasificant aquí. Llavors, això què vol dir? Que ara mateix què està passant? Doncs el que està passant bàsicament és que, com he dit, des del començament es substitueix gas rus, gas natural que venia per tub, a un preu pactat per gas natural liquat que ve dels Estats Units, que és un gas que extraiem amb fracking i per tant és tot aquest efecte, diguem, una mica més o que feia menys mal al medi ambient en relació al petroli i del gas,
desapareix i, a més, no és només l'extracció, és que aquest gas arriba a Europa amb uns vaixells que utilitzen combustible i que el combustible que utilitzen els vaixells és altament contaminant. I, per tant, estem augmentant en doble la qüestió ambiental. Però més enllà d'això, el que sí que també vol dir això és que no només estem canviant els nostres socis comercials, que això podria ser una qüestió més o menys discutible, sinó que estem canviant com es comercialitza el gas. I vol dir que ara, probablement, el preu del gas que paguem a Espanya quan arriba dels Estats Units és el mateix que pagarà Alemanya quan arriba dels Estats Units i el mateix que pagarà un altre quan arriba dels Estats Units. I aquí vindria la meva idea. La meva idea és que una de les coses que pot estar passant en aquest moment és això que ho hem dit de la petrolització, d'aquesta cosa que em vaig treure una mica de la màniga, que era la petrolització del gas, que no és que el gas es torni petroli, però sí que pot ser que les formes de comercialització del gas s'assemblin cada cop més a les del petroli. I, per tant, anem cap a una situació semblant a la que he descrit pels anys 70. Aquí he fet un quadre, que no sé si es veu gaire, però quines són? La primera columna és el tipus de flux, el preu, la governança, els actors i la geografia. La segona columna, que no la veiem, però si la veiéssim, la segona columna és el petroli a partir dels 70. Què hem dit? Ja ho hem dit. És un únic mercat internacional. Això s'anomena la gran piscina. Què vol dir? Doncs que aquest mercat és el que ve d'Algèria, el que ve d'Aràbia Saudita, el que ve de Canadà. És com un pool, allà hi ha una piscina i es va venent. I com es ven? Doncs amb un preu internacional, que és el Brent. És molt volàtil, ho sabem bé, un dia el preu del petroli està a 10, un dia el preu del petroli està a 200, un dia el preu del petroli està a 20, un dia està a 30. I per tant, per què? Perquè s'està negociant i va pujant i baixant. En molts casos són contractes a curt termini, hi ha un mercat a comptat i un altre a futurs, i diríem és el preu que és comú per tothom. Ja ho he dit, això et va donar una determinada geopolítica, que és aquesta de l'OPEP, els països consumidors, on realment hi ha dos actors importants, que un és Estats Units i l'altre és Aràbia Saudita. Aquests són els dos grans actors. I la geografia és internacional, però és discontínua, perquè tu, si tens connectat un tub, doncs molt bé, te'l donarà el veí, però aquí el petroli pot arribar de Venezuela, pot arribar d'Aràbia Saudita, pot arribar dels Estats Units, pot arribar de Rússia, arriben els vaixells i ja està. I per tant, hi ha aquesta idea. El gas, el que havia descrit jo abans de la guerra, Europa, especialment, no era un mercat internacional. No era un mercat internacional. Alemanya comprava a Rússia, Espanya comprava a Algèria, Itàlia comprava una miqueta a Rússia, una miqueta a Algèria. Què vol dir? Que eren regionals i en molts casos bilaterals. No hi havia. I cada un d'aquests contractes, com ja he dit, era a un preu. I eren preus, eren contractes a 20 o 30 anys. Per tant, què volia dir això? Es fixaven uns preus i unes quantitats i llavors aquest preu sí que estava indexat una mica amb el preu del petroli, però no era tan volàtil, era bastant estable, era relativament estable. I per tant, això que ens està passant ara a la factura de llum, no ens passaria si tinguéssim això. Per què? Perquè no és que avui el preu del gas està a 20, demà està a 100, etc. Sinó que era més o menys sabíem el que hi havia i com hi havia. Sobretot perquè tampoc aquest gas, com que no l'havíem de regasificar, tampoc entraria en l'electricitat, a més, vull dir, per les dues coses. I en aquest sentit es gestionava bilateralment, es posaven d'acord o empreses o països, per exemple, en el cas d'Espanya o Catalunya, és igual perquè hi ha gas natural, es posaven d'acord, eren contractes de Naturgy, que es diu Naturgy, amb l'algeriana Sonatrach, entre empreses. El cas d'Itàlia és una empresa estatal, que és Eni, que es posa d'acord amb una empresa estatal, que això ja depenia una mica de cada país com ho feia. I, per tant, també geogràficament les relacions eren regionals. I això volia dir, i torno al que havia dit explicat al començament, que
tothom pagava el gas, tothom, cada país o pagava el gas a un preu diferent, val? I prou feia amb el seu veí. Clar, en el moment en què deixem substituir el gas rus, vol dir acabar amb aquest tipus de mercat per anar al següent. A la següent columna, veiem si ens aguanta una estona, que és la del natural liquat. Què passa? Bueno, estem tendint a fer el mateix que passava amb el petroli. Per què? Perquè si convertim el gas en líquid i el posem en un vaixell, ja no fa falta que sigui el teu veí. Aquest vaixell pot anar d'un lloc a un altre. Què necessita? Això sí, necessita que hi hagi un lloc on regasificar-ho. Aquesta planta flotant que s'han tret d'Alemanya, bueno, d'Alemanya no s'han tret, però que s'han tret i que han posat a Alemanya, és una central de regasificació. I llavors, aquest gas no l'estem comprant amb contractes a llarg termini que teníem amb les gasístiques nord-americanes, no? I sobretot amb la pressió que hi ha, de fet en aquest moment, entre el 40 i el 50% de les compres de gas s'estan fent amb contractes al comptat en el no mercat internacional, perquè encara no existeix, però amb això que s'anomena amb aquests hubs, que hi ha un hub als Estats Units que és el hub Henry, un altre i que d'alguna manera comença a haver-hi una certa unificació de preus entorn a aquests hubs del gas. I per tant, la meva idea és que una de les conseqüències que tindrà les conseqüències d'aquesta guerra és que potser quan acabem, sobretot a Europa, i això és una cosa que s'ha de tenir en compte, no és que sigui xovinista especialment, però sí que és cert que aquí qui ho té tot a perdre, en aquest cas són les economies europees, doncs ens trobarem potser en una cosa com l'OPEP del gas, amb una cosa com l'agència de compradors, com l'Agència Internacional de l'Energia, del gas, en la que ja no tindrem marge de maniobra pels preus i pels contractes. Clar, i això d'alguna manera, sobretot aquí, qui més patirà és Alemanya, perquè Alemanya, sí, primer perquè és l'economia més industrial d'Europa, segon perquè tenia la seva pròpia estratègia de gas. Acertada o no, ara no, si voleu després us diré la meva opinió sobre la cosa, però encertada o no encertada. Però és cert que això a partir d'ara està pagant gas natural liquat a preu internacional. I en aquest sentit, aquesta és la primera cosa que us volia explicar, és aquest canvi, que és això que jo anomeno la petrolització. Aviam, això encara no ha passat, Si potser em veieu d'aquí on diu, ostres, aquesta que vas portar, va inventar unes coses, es van pescar unes coses, però, de fet, jo els d'Alemanya no els he fet, però sí que he fet els números per a Espanya i, de fet, estem pagant el gas ja el doble, a més del doble del que el pagava. Llavors, una altra cosa és si necessitem gas o no, que aquest és un altre debat. Però el debat de la geopolítica, en aquest cas, és això. O sigui, el que està passant és aquest tema. Llavors, per això, i perdonin-me, m'he entretingut molt al començament amb tot el tema del petroli, perquè penso que és, jo ho veig així, que és interessant entendre que allò que va passar als 70 podria estar passant alguna molt semblant en aquest sentit. I que les conseqüències, o sigui, no es val a dir qui ven el gas, perquè això podria dur-nos al mateix que deia al començament. Tothom paga el mateix preu i aquest preu es paga per tothom, sigui d'on vingui el gas, també aquesta és una altra història. I si a més passem a pagar tot aquest gas amb dòlars, que ja s'estava pagant, això sí que no canvia gaire, perquè de fet aquí sí que hi havia l'acord amb una única divisa, doncs d'alguna manera això pot tenir conseqüències molt similars. Que, dit sigui de pas, no és que estigui ni bé ni malament, parlant malament dels Estats Units, simplement és una economia, efectivament per això és hegemònica, que té capacitat d'influir, que la moneda amb la que es venen totes les mercaderies al món és la que ells tenen, i per tant, en aquest cas, evidentment, són qui més tenen a guanyar i qui més tenen a perdre. I aquí sí que penso que, sobretot els alemanys, els hi ha un gol per l'esquadra i per tot arreu. O sigui, ha estat una golejada impressionant. Jo sempre dic que
d'alguna manera, qui va dir que el Nord Stream 2 no s'inaugurés va ser el Joe Biden inclús abans de la invasió. I jo no dic que si hi han d'haver sancions o no hi han d'haver sancions, sí que penso que hi ha hagut poca reflexió i molt sentiment d'emergència i que això a vegades no és bona consellera quan es prenen algunes decisions. Llavors, dit això, vaig a la tercera pota del que volia explicar, que ara sí que ja, si això era una cosa que m'empesco, ara el que vindré ja és totalment especulatiu. Però, ja que està també sobre la taula, doncs en parlarem una mica. Que és que totes aquestes, en aquest moment, tot aquest canvi del gas natural a les centrals de gas natural liquat s'està justificant dient, bueno, no passa res, perquè en el futur això serà hidrogen. I fixin-se que, per exemple, en França, el famós MidCat, que porta no sé quants anys, dècades, portem barallant-nos per aquest gasoducte, doncs no serà, però l'altre dia el Macron i el Pedro Sánchez van signar per un hidrojú, com es diu, un tub per transportar hidrogen en comptes d'un tub per transportar gas. I de fet, també a Alemanya s'ha dit no passa res perquè aquestes centrals de gas natural de regasificació que ara portarem, doncs no passa res perquè les farem servir després per l'hidrogen. Per què? Quin és l'argument? L'argument és que el gas és un gas i l'hidrogen és un altre gas i per tant el que serveix per un, amb unes petites reformes, pot servir per l'altre. Hi ha coses que sí, coses que no. Però he portat aquest graf, aquesta quadra no és perquè el mirin, sinó està en anglès, però simplement per una mica. Això està tret d'un informe de l'Agència Internacional de l'Energia, que és aquesta que deia que és la dels països de l'OCDE. Ara tothom parla d'hidrogen, ara si van a les xarxes tothom parla d'hidrogen i bàsicament el que explica aquí és com convertir les infraestructures de gas quins són els reptes o les oportunitats de transformar les infraestructures de gas en infraestructures d'hidrogen. Per tant, està clar que aquí hi ha és el debat, és el que s'està parlant i per tant diríem que aquí aquest és el que ara mateix es diu. Jo ara explicaré el que estic veient també i després en tot cas expressaré la meva opinió sobre algunes d'aquestes coses. El que s'està dient és que aquest és el que pot passar, que l'hidrogen és el futur i bàsicament està per tot arreu. També, portat això, que ara tampoc es veu però no passa res, per recordar dues coses. Una, que l'hidrogen no substitueix petroli per hidrogen. L'hidrogen és un producte que es crea, que és el que s'anomena un vector, no és una font energètica. No és com dir substitueixo el petroli pel sol. El sol és una font energètica. Llavors, això simplement és una forma que podem emmagatzemar energia i podem o emmagatzemar-la o transportar-la o fer-la servir amb cotxes, etc. Després, si vols, aquí hi ha el Ramon, que ens ho pots explicar millor que jo, però d'alguna manera, si dic alguna errada ja m'ho diràs. Però pel que jo dic és això. Llavors, això bàsicament, a més hidrogen, hidrogen ara he portat això perquè tenim hidrogen, aquí només hi ha 3 colors, però és que es parla d'hidrogen rosa, que és el que es genera a partir de nuclear, hidrogen gris, que és el que es genera a partir de gas, hidrogen negre, que és el que es genera a partir de carbó, hidrogen gris, que és el que és amb carbó o petroli a partir d'una central de captura i emmagatzemament de carbó, que això bàsicament vol dir que quan hi ha el procés de combustió i s'emet CO2, no passa res perquè crearem unes fàbriques que agafaran el CO2. Vaja, s'està invertint i n'hi ha d'aquestes fàbriques, això no és el TVO. S'agafa aquest CO2, el posem en uns tubs i l'enterrem. I llavors, a partir d'aquí, produïm, que és així, això és el que hi ha en aquest moment i el que s'hi està posant diners, o sigui, això sí que no és un invent meu. Llavors, això no passa res perquè llavors tindrem una energia fòssil que serà neta perquè no emetrà CO2 perquè l'haurem enterrat i llavors amb aquesta energia fòssil farem hidrogen, però no hidrogen amb electròlisi, que era el que fèiem al col·legi, que ens feien posar electricitat i separàvem l'oxigen de l'hidrogen, sinó a partir de metà, que és aquest blau, que simplement es traurà d'això d'hidrogen i farem hidrogen. Hi ha 1000 maneres, també hi ha l'hidrogen
verd, que s'anomena verd per què? Però que és el rosa, que ve de l'energia nuclear, llavors podem fer l'electròlisi amb energia nuclear i tenim hidrogen. Això que ara estic fent una mica de mofa, no és per fer mofa, perquè efectivament, com jo dic moltes vegades, l'hidrogen és una que pot ser molt útil per la transició energètica, però no en aquest sentit, sinó en el sentit de, per exemple, generem electricitat, no sabem què fer, la podem emmagatzemar, però no fa falta que cremem energia fòssil, creem una fàbrica de captura de carbó, fem hidrogen i el portem des de l'altra punta del món. No, no és necessari, o crec jo que no és necessari, sobretot perquè és irracional. Llavors ja és bastant excèntric que decidíssim que els humans aniríem a buscar el petroli a 6.000 quilòmetres i que no el tenim. Però encara més excèntric és fer això amb alguna cosa que podem produir a casa nostra. I que sobretot no és produïm, sinó diguem, doncs, per exemple, a Alemanya, que també en aquest cas jo crec que és un cas de referència, igual que van optar pel gas, també van apostar per l'hidrogen, però no van apostar per l'hidrogen que el portarem de l'altre al començament, sinó que què va passar? Ells han fet una transició energètica, que en alemany s'anomena Energiewende, però Energiewende vol dir transició energètica, i que és efectivament un model descentralitzat, distribuït, de producció d'electricitat, de generació d'electricitat a petita escala, amb comunitats, amb cooperatives, etc. Llavors, com que ni el sol ni l'aire s'emmagatzema, l'hidrogen, tenir com dipòsits d'hidrogen, perquè ens entenem, o contenidors d'hidrogen, és una cosa que pensaven que podia ser útil per poder emmagatzemar aquesta electricitat, aquest excedent d'electricitat que generaven. Això podia tenir sentit. Ara, per mi no té sentit, i això sí que és una opinió personal, anar a l'altra punta del món a agafar hidrogen i portar-lo. Però això és el que s'està parlant, perquè si estem posant de centrals de gas natural liquat per quan arribi l'hidrogen, el que vol dir és que pensem portar-lo de fora. I llavors els he portat un mapa, després tornaré aquesta, he portat un mapa, que aquest mapa m'agrada molt, no diu res però m'agrada molt. I m'agrada molt bàsicament per diverses coses. La primera és per d'on ve aquest mapa. Aquest mapa ve d'un organisme que no sé si coneixen, que es diu IRENA. A algú li sona? IRENA? IRENA és l'Agència Internacional d'Energia Renovable. Igual que hi ha l'Agència Internacional de l'Energia pel petroli i tal, doncs aquesta és la d'energies renovables. Se suposa que són els bons de la pel·lícula, no? Vull dir, són els de l'Agència Internacional d'Energia Renovable. Llavors van treure l'any passat un informe, que em sembla que es diu la geopolítica de l'hidrogen, alguna cosa així, bàsicament, i expliquen moltes coses, entre altres coses també expliquen que es podran aprofitar les infraestructures de gas per les d'hidrogen, però, per exemple, hi ha aquest mapa, i aquest mapa em sembla meravellós, perquè ja posa la regió exportadora i la regió importadora. Sí, ja està? Ja ho hem decidit? No? Què estem fent? Estem replicant el que tenim pel petroli o el que tenim pel gas amb el cas de l'hidrogen. No és que jo vulgui que passi això, però si hem de produir hidrogen amb energia solar, serà que a Almeria no tenim sol. No és que vulgui que ara siguem... Però enteneu-me el que estic dient. No fa falta que el portem des de l'altra punta del món. I això és una cosa que amb aquest marasme de les coses, a més, és cert que sabem com transportar hidrogen, i és cert que ho sabem ja, que tècnicament és possible, però és cert que és costós en el sentit que és complicat i en el sentit que és molt car. Per tant, no és que sigui l'opció més brillant ni més barata. Però tanmateix, el que s'està plantejant avui en dia és això. Llavors aquí, clar, torno a la meva idea, el que estic explicant des del començament, que és això que és com aquest quadre que aquí no està ple, però és quin tipus de flux, quin pleu, quins són els actors, quina és l'estructura de gestió i quina serà la geografia d'això. Clar, aquí
amb les renovables hi ha un problema molt gros en relació a tot el que jo he vingut a explicar. Quin és el problema? I per això he començat per aquí. Jo he començat als anys 70 amb el preu, perquè és molt important aquest preu, perquè aquest preu és el que dona competitivitat, aquest preu és el que permet l'obtenció d'aquests excedents de renda i això és el que permet el manteniment i les posicions de subordinació o de supremacia en el sistema en el que vivim. Clar, si l'hidrogen és verd de debò, no hi ha preu. No hi ha preu de matèria primera, sí que hi ha preu de producció. Però no val, és a dir, el sol no es paga i el vent tampoc. I aquest és un problema molt seriós en relació a tot el que jo he vingut explicant fins ara. El sol no el podem pagar, és impossible. No hi ha una cosa que agafem i diem això és un raig de sol i un raig de sol val 20 euros. I a més, si jo anés i digués paga 20 euros per aquest raig de sol, em digués, i a mi què? Si aquí hi ha un altre raig de sol, o que tu tinguis aquest raig de sol, a mi no m'impedeix utilitzar aquest raig de sol. Llavors això ho deixo aquí, però aquest és un tema que deixo aquest tema aquí perquè és un tema que és interessant, perquè, i és molt perillós, depèn de com es pensi, perquè, clar, tot aquest món que ens estem muntant sobre la geopolítica, sobre les renovables, sobre l'hidrogen verd i tal, si podem pagar un cost de producció, però un cost de producció no podem tenir renda, no podem tenir, com us deia, el petroli perquè el petroli d'Aràbia Saudita és més barat d'extraure que el de Canadà per una qüestió que és geològica. No és que ningú hagi fet res perquè allò sigui més barat. Llavors aquest és un tema que, sobretot en un context com de monopoli com el que tenim, doncs és bastant. També és cert, i per això he portat aquest mapa, que això està tret d'un informe també del 2022, aquest és un informe alemany, i és d'això, ara es parlava de los petrostados, també he sentit los electrostados, ostres, soles... Ai, pensava que... Ostres, ja callo. Ostres, sort que m'ho has dit, em pensava que encara no portava una hora. Doncs mira, no sé per què em poso el rellotge, perquè no m'ha servit de res. Perdoneu. Doncs res, aquí acabo. Que simplement és dir que això ara s'està parlant que es portarà hidrogen des del Golf, etc., perquè hi ha desert, perquè hi ha sol, però també si mires molts d'aquests projectes són projectes amb gas o amb petroli, etc., i que per tant no tenia més sentit, i ara m'he quedat tan així que ja callo, i moltes gràcies i perdonin, no me n'havia donat, encara que tenia el rellotge i l'estava mirant, em pensava que encara em quedava més temps, perdó. Ha de ser flexible. Sí, és com has dit. Molt bé, ara com sempre apuntarem paraules i no necessàriament en el mateix ordre que les demaneu perquè hi ha una infraestructura física que, diguem-ne, limita i aniran transportant el micro. Mira, primer voldria aclarir alguna cosa. Aviam, tu acabes d'explicar que tot això, si no m'equivoco, acabaran en les mans de 4 lobbies que, diguem-ne, faran un valor de borsa o una cosa així amb el gas i, per tant, uns monopolis que des d'aquí no controlarem en absolut. Aquesta és la primera cosa, aviam si entès això. I això, diguem-ne, si no diem res, si Europa no diu res, si ningú diu res, això va endavant i, diguem, és una altra globalització d'aquestes que Occident es munta. I ara la pregunta, clar, tu m'has dit que Alemanya és la gran perdedora. Clar, jo dic, i a Alemanya no hi ha gent com tu i tècnics de l'Estat que es preocupin per les finances, que es preocupin pel poble, que es preocupin una mica per les coses i diguin, home, això és una bestiesa, dinamitar el Nord Stream 2 i l'altre és un crim contra nosaltres, alemanys, i aleshores em pregunto,
si no hi ha ningú que reaccioni dins d'Alemanya, que seria el que podria desencadenar un gran canvi a Europa, i et pregunto a tu si ho consideraries bo que això passés. Què fem? Recollim unes quantes i vaig contestant o contesto Com tu vulguis. Com vulgueu vosaltres, com ho feu normalment. Puc contestar ara? Aviam, més que 4 lobbies, el que he dit és que una mica sí que històricament, diguem, hi ha pocs actors que controlen el que és el patró internacional, que controla el gas internacional. A vegades són governs, són empreses, és a dir, és un conjunt que és una mica, és a dir, ni és el govern dels Estats Units ni són només les empreses dels Estats Units, però d'alguna manera hi ha una conjunció que fa que això interessi a un determinat grup, que bàsicament sí. Però sí que he dit que això s'està reduint, això sí, perquè és el principi bàsic de funcionament. Ara seria molt llarg explicar, però la cartelització del petroli és necessària, perquè si no hi ha massa petroli. Però bueno, per tant, vull dir, reduir-ho en poques mans és necessari. És necessari per poder-ho controlar. No, jo no dic que fos dolenta, però que sí, que efectivament és el que està passant. I llavors a Alemanya, home, clar que hi ha molta gent a Alemanya que està dient això. El que passa que també, això és una mica la doctrina del xoc de la Naomi Klein, és a dir, quin govern diu, vale, això no ens afavoreix, no passa res, ara es paren els gasoductes, aquí no hi ha gas i aquest hivern passem fred. Això és difícil, molt difícil de gestionar políticament. Però, bueno, ja ho veurem què passa, però vull dir, a Alemanya, començant pel Partit Verd, o sigui, hi ha molta gent que sí que d'alguna manera ho està dient, això, i tots els que han impulsat la transició energètica ho estan dient. Ara tampoc, però s'ha de pensar que justament per això també és més fàcil de controlar les qüestions energètiques, perquè ara cap de nosaltres voldria que aquí no hi hagués llum, o sigui que tinguéssim llum només 2 hores al dia, o que els preus passessin una altra cosa, o que haguéssim de... No és fàcil de gestionar políticament això en una societat, diguem, com l'europea. Hola. Atenent que la xerrada és des d'una perspectiva històrica, s'ha trobat a faltar que a principis del segle XX hi va haver un cop d'estat a la Reserva Federal dels Estats Units, entre els quals hi havia el tema dels impostos federals, que no està apuntat enlloc i tothom es pensa que sí, i això és extrapolable a la resta dels estats del món. Llavors això no sé si ha sigut un descuit, ha sigut intencionat o no, i llavors relacionat també amb el tema històric, el Chicago Boys, que van implementar tota l'economia del deute, de l'endeutament, perquè la gent pobra no anés a la universitat. Quina solució hi veu a dia d'avui i si es pot revertir això? Vale. Bueno, el primer que dius, diguem, clar, no podem parlar de tot, vull dir, no ha estat intencionat ni no intencionat, és a dir, simplement he decidit començar la meva història als anys 70 perquè em semblava que donava un fil conductor prou coherent a la xerrada, simplement és això. I sobre el segon, home, jo sí que he esmentat una cosa, que és que he dit la crisi del deute, la conseqüència de la crisi del deute a Amèrica Llatina són els plans d'ajustament estructural del Fons Monetari Internacional, és el cop d'estat de Pinochet, són tantes coses i que de fet van acabar amb les alternatives econòmiques que hi havia en aquell moment i per tant efectivament és la implantació de l'ordre neoliberal. Si veig solució, depèn del dia que m'ho preguntis. Diguem, hi ha dies que penso que sí, que avancem cap a alguna cosa i hi ha dies que penso que això no té solució. Però bueno, també és veritat que per exemple, en aquest moment jo he parlat de coses dolentes que estan passant amb la guerra, però també n'hi ha algunes de bones i per exemple a nivell de política econòmica s'estan replantejant coses que jo pensava que no mai més tornem a sentir coses com planificació, tornem a sentir coses com empreses públiques, per tant d'alguna manera depèn, ja et dic, depèn del dia, et diria una cosa o una altra. Ramon. Bueno, molt bé, Aurèlia. A mi em preocupa, no se sent?
Preocupa el tema del gas en el sentit de que han arribat a dir que era gas energia gairebé renovable. S'està dient això des d'Alemanya, ha sortit, etc. I és un disbarat com una catedral. El gas natural contamina un 78% respecte al petroli. Que el liquat, amb el tractament que té a continuació i el desplaçament, deu contaminar tant o més que el petroli. Vol dir que un disbarat com una catedral, en la meva manera d'entendre. I que, esclar, l'economia està per sempre preval les grans empreses, preval negoci. Fins avui el negoci de l'energia era molt bo perquè hi havia el petroli. Quan desapareixi el petroli, què farem? Doncs és igual, vendrem hidrogen a través del món, vendrem un disbarat com sempre. Allò que jo sempre a vegades dic, hi ha dues coses infinites, l'univers i l'estupidesa humana, i de lo primer no n'estem segurs. El que sí jo aposto molt, perquè és que no hi ha gaires més coses, l'hidrogen. L'hidrogen, evidentment, és fantàstic. Ara aquell mapa m'ha agradat, però m'ha espantat. En un sentit, el sol el tenim aquí, allà i allà baix. Si el tenim aquí, allà i allà baix, i l'aigua la tenim aquí, allà i allà baix. I a més la marina és més bona que la dolça. L'aigua marina, al haver-hi la sal, l'electròlisi és més senzilla, és molt més fàcil. Amb l'aigua marina pots obtenir hidrogen per a l'electròlisi de l'energia elèctrica que et sobra les hores que no l'utilitzes, de renovables. Res de generar-ho per sistemes com s'estan generant fins fa poc. I l'hidrogen sí que ens pot donar una gran solució, però generada in situ, a cada lloc. Sí. Bueno, és el que he plantejat jo, no? He dit que Alemanya, vull dir, una cosa és dir, jo genero, per dir una cosa, que això que diu que el sol és a tot arreu, el país del món que es produeix més electricitat amb energia solar és Alemanya, que tots sabem que té un sol espaterrant, per dir que d'alguna manera no és que tampoc, però clar, una cosa és dir, em sobra electricitat i com que em sobra perquè l'he generat amb sol i aire, la poso i l'amagatzemo amb hidrogen, que és això, que és a dir, jo he dit, és un instrument molt vàlid per la transició. I l'altre és la barbaritat aquesta, com tu has dit, és el mateix, és a dir, el petroli és meravellós amb moltíssim, si no fos perquè emet CO2, és meravellós i perquè permet i perquè s'ha fet unes estructures de poder a partir d'això, que és això que jo dic, perquè havíem d'haver anat a buscar el petroli a l'altre punt del món, però bueno, això és veritat i clar, i jo insisteixo molt amb el tema del preu i amb el tema dels diners, no perquè sóc economista, sinó perquè és un aspecte que s'ha pensat poc amb la qüestió de la transició energètica, perquè clar, podem substituir el petroli pel sol, però tots aquests diners que estan mantenint totes les nostres economies, que estan invertits en el deute, que financien el Barça, que tot, això amb el sol no ho podem, tot, com tu dius, tot ho podem inventar. I això és el que m'espanta d'aquest mapa. Però això no és evident. Perquè econòmicament aquest sí que és un problema no resolt en les economies nostres. Vull dir que és un problema resolt d'altra manera, però si hem de comprar i vendre coses, llavors què fem? Ho empaquetem, ho posem lluny, posem un tubo perquè llavors et faran pagar pel tubo, llavors com que ja et fan pagar pel tubo això treus diners, o bé decidim que sí que ens muntem tot això de l'hidrogen però l'acabem produint amb gas i amb petroli d'Orient Mig. Bueno, també és una opció. Jo dic algunes vegades que n'hi ha prou amb una transició energètica, no, cal un canvi de model econòmic i polític. Ja, sí, estem d'acord, estem totalment d'acord, ja ho saps. Sí, aquí li toqui. No, allà. Hi havia una altra persona per allà, no sé si... No? Em sents? Sí. Bona nit. Gràcies per la xerrada. Jo només volia fer un comentari. Ha passat una cosa molt rara amb el gas. El gas, en aquests moments, a dia d'avui el tenim al mateix preu que fa 5 anys, o fa 6 anys, a preus de l'any 18. Ha fet una pujada espectacular que va agafar els màxims els mesos d'agost, que va arribar a anar al 400% del valor que costa ara. Per què? Per això que he explicat aquí, perquè... Digui, perdó. Perdó, per mi també hi ha una altra raó, que és una raó de tipus geopolític. Vull dir, per mi aquesta guerra que hi ha hagut, que l'ha provocat Rússia, però que per mi ha estat insinuada per altres,
només està feta amb la finalitat de poder doblegar l'economia russa. Per això és una guerra que en aquests moments ja dura un any i que durarà tant com puguin fins que els russos perdin el pols. Ja va haver una cosa semblant l'any 94, quan se va destruir la Unió Soviètica, que va començar amb una carrera tecnològica i armamentística. No sé si recordeu encara la famosa guerra de les galàxies, els escuts aquells a base de satèl·lits per impedir tota la transició de coets russos cap a Europa. Tot això va posar Rússia en un problema econòmic on no va poder seguir aquesta contesa militar, de gastos militars, i que al final va tindre de trencar-se perquè, vull dir, la vida a Rússia pujava molt menys que als altres llocs. I em sembla que ara en aquests moments estan fent el mateix. Llavors, el del gas que jo et dic, jo me l'explico més perquè en un moment determinat Rússia es defensa i comença a tallar gasoductes, a fer pujar el preu del gas, que és el que passa al començament de la guerra. Però en aquests moments ja hi ha substituts, ja hi ha altres proveïdors, altres formes de portar el gas a Europa, ha anat acompanyat d'un clima més aviat beneficiós per a aquest hivern i per tant el gas ha baixat i s'ha posat a preus normals. I per mi la diferència aquesta de preu em sembla a mi que pot estar influïda per aquest aspecte. No sé si opines una cosa semblant o no. No del tot. Opino, aviam, hi ha una part que és el que jo he explicat justament en el moment que convertim això i comencem a comprar-vendre com al comptat, com si fos petroli, doncs serà el mateix que passa amb el preu del petroli, que avui està a 10 i demà a 200, que és el que jo he dit. Llavors, aquí, de totes maneres, hi ha dues coses. Una qüestió que en el cas del gas, en el cas del petroli és claríssima i en el cas del gas suposo que també ho serà. Això de l'oferta i la demanda amb el preu de l'energia no existeix. Llevat de casos molt extrems. A més, no és que jo... Si es miren les estadístiques, quan puja el preu del petroli no és que falti petroli al mercat i quan baixa no, perquè és per altres coses. Llavors, però sí que hi ha alguns moments que les coses són més tensionades. Què va passar? Al començament del conflicte, tothom es va posar a comprar gas com a bojos. I en realitat, una cosa que ha passat, jo vaig estar, no per això, perquè faig uns cursos sempre a Alemanya i tot vaig passar el desembre a Alemanya, que feia un fred que pelava, estàvem a 10 sota 0 i hi havia calefacció. I per tant, clar, aquesta alarma que es va crear de que no hi hauria gas, de que no sé què, no ha estat així. Llavors sí que probablement en aquest cas també hi hagi uns excedents. Dit això, clar que es vol doblegar a Rússia amb les sancions, però Rússia segueix venent gas i petroli. I no només els que se suposa que no participen del bloqueig, sinó inclús els que participen al bloqueig. I per exemple, ahir sortia una notícia d'un periodista del que m'enfio, perquè sempre busca informació molt bona. A Ceuta estan passant petroli d'un vaixell a l'altre i desviant-los cap a la Xina i la Índia. I per tant, ja se sap que no hi ha res millor per fer negocis que els mercats negres i les guerres, perquè bàsicament aquest petroli es deu estar pagant a preu d'or. I per tant, d'alguna manera, això afavoreix. I després sí que és cert, i és cert el que va passar amb la Guerra de les Galàxies, i és cert el que havia passat abans amb la carrera armamentística, etc., amb la Unió Soviètica. Però també és cert que l'economia russa, que no la soviètica, però la russa, té molta capacitat d'aguant. No és una, i perdó l'expressió, però no és una economia tercermundista qualsevol. I a més estan acostumats a algunes coses. I si deixem de banda el que seria la classe mitja alta moscovita i de Sant Petersburg, els altres han passat la Unió Soviètica, han passat la desintegració de la Unió Soviètica, han passat no sé quantes coses. I tenen molt poca... com als Estats Units, per altra banda,
molt poca, com es diria això, sentiment de l'internacional. I això sí que és una opinió personal, però el que acabarà amb la guerra de Rússia són els morts, si comencen a arribar fills, germans i pares morts i morts i morts, això és on hi haurà el problema. Però amb això no farà mal perquè no té sentit, i el que s'està potenciant és tots aquests canvis que potser per mi no ens ajudaran gaire. Allà hi havia un senyor tal. No, perdó. Jo no dic que siguin això el que hagi provocat o que pugui provocar el canvi que hi ha hagut amb el gas, l'estrangulament de l'economia russa. Jo crec que ha sigut una cosa més, que és el que es busca. Per l'altra part, Rússia té uns recursos naturals immensos, té una extensió de territori bestial, però té 145 milions d'habitants i un PIB no gaire superior al d'Itàlia. Per tant, amb vistes de PIB, és un país que no pot perdre gaires ingressos i que té una economia que no és pas excessivament potent. Jo volia fer una pregunta molt curta i anava encaminada cap a el que has comentat dels vaixells que s'estan carregant en aigües internacionals properes a Ceuta. En alguns mitjans de comunicació he vist persones que afirmaven que fins i tot als Estats Units estava venent petroli i gas de Rússia. És això veritat? Bueno, jo tanta informació no tinc, perquè seria espia i no ho soc. Però aviam, sense anar tan lluny, les estadístiques oficials de compres de gas aquí a Espanya, aquest estiu, perdoneu, és que ara he tingut una mica un lapsus, sí, aquest estiu estàvem comprant més gas natural liquat a Rússia que a Algèria. Les oficials, Una cosa, quan Rússia es va dir que el Gazprom 2, es va dir que era absurd perquè si ell volia fer una guerra doncs necessitava diners, però resulta que a cap de poc el Nord Stream 1 va ser rebentat, no? Fa pocs, aleshores ja es va dir que això ja es va córrer veus que era incomprensible que fos la pròpia Rússia que hagués fet això. Aleshores, aquesta setmana ha sortit unes notícies d'un periodista nord-americà que es veu que, segons he vist, és molt solvent, en què el que va bombardejar els dos Nord Streams va ser Estats Units, que ven petroli, amb la col·laboració de Noruega, que també ven petroli, i per tant es bloquejava a Alemanya, que era el motor d'Europa. El motor d'Europa se li bombardejava el seu accés que teníem barat, com tenia, i potser era una economia molt avançada perquè comprava molt gas barat, i aleshores, segons això, és als Estats Units el que realment es fa... De fet, ja sabem que als Estats Units, si no té guerres en un lloc o altre, ara no n'hi ha a Àsia, doncs les busca Europa. Mai hi haurà guerres al continent americà, perquè els té tot molt a la vora. Aleshores, Europa què hi pinta amb tot això? És a dir, som els clients, els que adorem als Estats Units quan som les seves víctimes. Aleshores, jo crec que Europa, que potser som els bons, entre cometes, però ja l'Evangeli va dir, Jesucrist, el fill de Déu, va dir que què en farem de la bona gent si els dolents són més espavilats, més actius? Evidentment, l'Evangeli no diu bons i dolents, sinó que parla dels fills de la llum i els fills de la foscor. Aleshores, jo veig que les coses no són tant, i donar tota la culpa a Rússia, pensem que Rússia va demanar poder entrar a la Unió Europea. Ho va demanar-ho.
i se li va dir que no. Potser ens fa por que si unir la nostra economia amb la d'ells, no sé si ens fa por. Jo no ho sé, jo no ho veig, jo no soc pro-rus. El poble rus, els pobres, abans van tenir els tsars, després van tenir la Unió Soviètica i ara tenen el que tenen. És a dir, no sé si és que ells no se saben espavilar, però que realment han tingut molta desgràcia. Aleshores, no ho sé, potser valdria la pena mirar les coses, no sé, més al detall i no crear-nos mites ni grans veritats, no ho sé. Bueno, jo ja he dit que no soc espia, així que això no ho sé. Home, que aquest voladura del gasoducte té una pinta d'inside job, sí, però d'aquí no ho sabem. Ara, una cosa que sí que volia comentar en relació al que m'ha dit, jo no ho plantejaria en bons i dolents. La qüestió és que aquí, que això és una mica el que jo he intentat explicar, això és una cosa que aquest sistema en el que estem ens porta cap a això. I llavors sí que a vegades hi ha conflictes entre... A més, hi ha les guerres, òbviament, i són sempre, però vull dir que hi ha hagut, efectivament, això és una cosa d'hegemonia i de no hegemonia, i qui té més i qui té menys. Sí que és cert que, com tantes altres vegades, doncs tampoc ara jo ni soc pro ni no, potser sí que jo penso que els països europeus, sobretot perquè som els que tenim frontera i per això he dit, tothom té les seves manies, però recordo que aquest gasoducte es deia amistat, es diu amistat, no? També hem de pensar si definitivament volem trencar les relacions amb qui és el nostre veí o no. Això és una cosa que més enllà d'aquesta guerra, jo no soc pro-russa, pobra gent, evidentment, qui estigui a la invasió d'Ucraïna, jo crec que, no sé, quasi ningú pensa que és una cosa que està ben feta, per dir-ho d'alguna manera, però vaja, jo no sé si són bons i dolents, els aliments també tenen les seves coses, però sí que és cert que aquí hi ha un conflicte en un context que no hem d'oblidar, que estem reposicionant els equilibris del mundials, o sigui que la reemergència de Xina ha sacsejat, que això que tu deies està venent o no venent, també, aviam, aquí hi ha un tema que no n'he parlat, però que efectivament, o sigui, Rússia és gran i està on està i té l'est i té l'oest. Històricament ha apostat per Europa i des de Pere el Gran ha apostat per Europa, però també depèn de com, Xina està al costat, i Japó encara més al costat. Tenen conflictes territorials pendents, però allà està. Bueno, ja que anomenem l'Evangeli, doncs recordem-nos el que va dir el de Sant Joan, que va dir que els governs governen sempre pressionats, jo el diu en els 4 evangelis, governen sempre pressionats pels magnats i fan el que poden els governs. I això és el que està passant. Això que has descrit són els lobbies que manegaran tot i fixaran els preus. Hi ha una altra frase de Marx que diu: fins ara els filòsofs han interpretat la realitat, com fas tu. Però no és suficient això, cal canviar-la. I per canviar-la cal posicionar-la. Cal posicionar-se. No podem venir aquí i dir, mira, això és així, però jo camino per la línia fluixa perquè, clar, no vull que em fotin fora, no vull dir coses que després siguin titular de premsa. No, això és veritat, estic una mica ja cansat perquè ja venen 5 o 6 ponents i fan el mateix tots. Tots a caminar per la línia fluixa. Jo us invito a mullar-vos i aquí ningú es mulla. Tots aquí, ai sí, perquè tal i qual. No, home, no. Aviam, jo t'he preguntat a Alemanya. Senyor, el Nord Stream 2 l'ha rebentat als Estats Units i Noruega. Li acaben de dir, no negui les veritats. Home, això és una veritat com un temple. Aleshores, tenim aquí un Estats Units que torpedina un gasoducte, que vol, els Estats Units i els seus lobbies, que vol muntar aquests grans lobbies i vol convertir el gas en això. Tenim els tractats bilaterals que vostè ha descrit, per exemple, d'Algèria amb Espanya, coses regionals que es feien, que funcionaven, que donaven estabilitat a 30 anys, saltarà pels aires. I no som capaços de posicionar-nos,
Vostè no és capaç de posicionar-se, per favor? Vostès no són capaços de posicionar-se? No són capaços de llegir la notícia i veure el que diu aquell senyor? Que a Noruega era l'Institut Pulitzer és el que ha dit que hi ha un investigador, hi ha un periodista que ha dit que són Noruega i Estats Units i són informacions reputades. Doncs aleshores, jo ja m'he posicionat, senyor? Faci-ho vostè, parlo a vostè, posicionis i a vostè també, ja està. Bé, gràcies, seré bastant breu perquè ja és molt tard. Una pregunta que em faig a primera és: Estats Units té tantes reserves de gas per poder seguir exportant molt gas liquat durant molt temps. Ja sé que amb el fracking van incrementant aquesta producció de gas natural, el gas natural liquat que liquen, no? Però el fracking també té uns costos no només mediambientals, perquè tinc entès, sinó econòmics també molt importants a l'hora de l'extracció. És a dir, perquè ens entenguem, pot ser per extreure'n 100, doncs n'han d'invertir 50 o 60. Fins a quin punt això pot seguir sent rendible, no? Aquesta seria una pregunta. I l'altra és en relació a l'hidrogen. Aquell últim gràfic que ha posat de mapes de vies d'exportació i importació d'hidrogen, que quedava molt bé, i em sembla que té alguns problemes tècnics bastant greus. L'hidrogen, pel que jo sé, és molt difícil liquar, em sembla que es licua a menys 250 graus. És a dir, l'hidrogen té unes propietats físiques i químiques molt diferents del metà. Per tant, no es pot fer, em sembla a mi, una distribució geopolítica semblant als que es pot anar fent amb el metà, sobretot pel problema aquest que és molt difícil de liquar, no? I per altra banda, sembla que els gasoductes de l'hidrogen tenen unes pèrdues molt considerables a l'hora que s'ha de transportar. Per tant, transportar hidrogen, no sé, de Sud-amèrica cap a Europa, o això deu ser d'Austràlia, Europa pot ser que costa més el transport de traslladar-lo d'un lloc a un altre, no pas l'energia que podem obtenir. Deixant a banda el cost d'energia elèctrica si s'obté per electrolisis o per altres mètodes, doncs que siguin. Perdó, Sí, gràcies. Sí, sobre la primera pregunta, aviam, clar, les reserves, ningú sap les reserves que hi ha enlloc, aquesta és la primera, però jo sempre he pensat que el fracking, la qüestió no és quantes reserves hi ha, és una mica el que he explicat abans, la qüestió del fracking no és com, si estàs aquí el Ramon utilitzaria això, com quan ja no et queda confitura al pot i has d'així, perquè al final el fracking el que fa és trencar algú que hi ha, que s'ha quedat allà dins, presoner, ho alliberes i ja està, i llavors has de fer un altre, o sigui, estàs extraient tot el rato, per tant és caríssim, territorialment és molt car i, per exemple, per l'equivalent, diríem, d'1 milió de barrils al dia, es necessiten, ara no sé quants jaciments d'aquests, quan a Aràbia Saudita o a Iraq, ni amb un pou de petroli ho necessites, llavors, efectivament. Clar, el que passa amb això, jo sempre he sostingut que això és un gran farol, però és un farol que geopolíticament funciona. És a dir, potser no tenen tant gas i tant petroli per seguir exportant, o sí, però no de forma, diguem, més o menys competitiva. Però això és igual. Un, perquè ens ho hem cregut. Dos, perquè això, en un context en el que els Estats Units ja fa temps que està mirant més al Pacífic que a l'Atlàntic, permet fer creïble que no es depèn d'Orient Mig, que no es depèn de no sé què i que podem girar la nostra política. I tercer, perquè jo també crec, i això sí que és una opinió, em mullo o no em mullo, depèn, a vegades em mullo una mica més, a vegades em mullo una mica menys, però la qüestió és que jo crec que estan venent per sota cost, que estan fent dumping, perquè no és... Llavors, però ja està, han rebentat el mercat. I l'important aquí era fer-se un lloc, sí, un lloc en aquesta, si s'acaba creant, en aquesta futura geoestratègia i en aquesta estructura de governança internacional, ser jugador i tenir alguna cosa a dir. En el fons, això, potser d'aquí 5 anys ja no exporten més gas, però ja s'ha rebentat. O ja has mogut la fitxa
cap a on tu volies. Això és la meva opinió, no és que hagi llegit res d'això, però és la meva opinió. I sobre el segon, jo ja ho havia, no ho havia tan bé com ho ha dit vostè, però ja ho havia apuntat, això és a dir, tècnicament és possible, ara és molt costós en termes no només econòmics, sinó d'això, o sigui, per començar, a mi m'han explicat que efectivament, com que és a menys 200 i pico, que per molt que el transportis has d'anar parant els vaixells, has d'anar fent no sé què, a part que és superintensiu en ús d'energia. Per tant, d'alguna manera no té sentit, però per això he posat aquest mapa. He posat aquest mapa perquè no és el que es fa, és el mateix, si vols és un altre farol, però d'alguna manera estàs posant les peces d'un disseny sobre unes coses que potser no existeixen i potser no existiran mai. Un parell de cosetes. Una curiosa, la vaig llegir ahir o abans d'ahir al diari, que Espanya havia incrementat durant el 2022 les importacions de gas rus en un 55%. Sí. És cert que el gas em sembla que no està sotmès a les sancions, no? Però resulta, si més no, curiós. No? Perquè deixem de comprar Algèria i sí. Clar. I després també vaig llegir dies enrere, però no tinc la notícia molt precisada, però semblava que els Estats Units estava jugant també a subvencionar fortament a les empreses americanes, o sigui, nord-americanes, que treballaven en la tecnologia verda, no? I que això era una cosa directa, en una part poc noble, en els europeus, no? I una tercera curiositat que no sé si... no puc entreveure l'abast i què significa exactament. Aquesta va sortir l'11 de gener. Deia que Brussel·les estava accelerant per intentar incorporar un nou índex del mercat del gas. Aviam, sobre el primer, bueno, és una mica el que... Però això d'aquestes subvencions... Clar, aquí tampoc hem d'entrar, per això jo deia, no hem d'entrar tant en bons i dolents, aviam. El capitalisme funciona com funciona. Llavors, efectivament, en aquest moment, no és que Alemanya sigui més bona que Estats Units o Estats Units és més bona que Alemanya. Sí que Estats Units té més poder que Alemanya, simplement és així. Llavors, la cosa és que aquí, als Estats Units, amb aquestes subvencions que està fent, clar, al final, molta gent demana que els estats tinguin una política industrial. I al cap i a la fi el que està fent és una política industrial. Clar, la qüestió és després qui fixa les regles internacionals del joc amb aquesta política industrial. Perquè clar, el que sí que no val és dir, hi haurà comerç, no hi ha ajuts, no hi ha no sé què, però jo sí que ho faig. D'alguna manera, aquí a Europa el que s'està plantejant és una mica el mateix. S'està començant a plantejar de fer una certa política industrial, ara se li diu productivisme, és igual com se li digui, però això és una mica el que està passant. Llavors, clar, aviam, el que demanen les empreses dels Estats Units és que el seu govern i el seu estat faci política per les seves empreses, com aquí s'està demanant. Això no és una cosa. Clar, el que passa és que hi ha uns que estan més ben preparats que d'altres. I després n'hi ha uns que quan ho fan, i en aquest cas als Estats Units és veritat, quan s'hi posa, s'hi posa. Llavors aquí, d'alguna manera, clar, això sí que pot ser un problema. I per això jo he dit abans, també, que jo crec que darrere d'això sí que hi ha, i en això seria, abans que se'm deia que no recuperava la història, doncs que sí que seria semblant a una situació com a començaments del segle XX, doncs formes de capitalisme que estan competint i que per tant d'alguna manera s'han de... al final un es menjarà l'altre o no. Amb un joc d'aliances que evidentment hi ha un nou jugador que és la Xina, a nivell internacional, no és que no hi fos, i ja hi havia estat en el seu moment, vull dir que la Xina no és l'emergència, en tot cas seria la reemergència, no? Però llavors, clar, els jocs d'equilibri són molt més complicats. I l'altra cosa, allò de l'índex del gas,
Sí, alguna cosa he sentit, que jo crec que per això jo insisteixo que estem anant una mica cap a aquesta unificació del mercat del gas, ja sigui a escala regional o ja sigui a escala internacional. Molt bé, abans d'acomiadar l'Aurèlia, us diré que el dia 17 de març farem la propera xerrada que tractarà sobre l'asfíxia democràtica del tabú a la judicialització de la ironia i l'humor, a càrrec de Joan Soto Ibars, escriptor i columnista. Només ens queda agrair a l'Aurèlia aquesta xerrada tan interessant, de la que ben segur tots n'hem après una mica, i bé, fins la propera xerrada.